De veritat haig de fer-ho? Ui, que ja s'està rajant en Jaume. Fliparàs quan vinguis a casa meva, Rafael. Fliparàs. Doncs si no demanes un globo no vindré. Cago en dina. Puc demanar el que vulgui, no? Exacte, el que vulguis. Entesos. Ho has demanat ja? No encara. I a què esperes? Collons, és que aquí hi ha molta cosa, Rafael. Ja que haig d'explotar un treballador, almenys l'exploto bé, no? Ah, sí, clar, fes. M'estic agobiant, Rafael, Aquí hi ha molt menjar. Tu vols alguna cosa? No, o sigui, si jo vull alguna de menjar li dic a en Jeffrey que m'ho faci, saps? O sigui, m'expliques? Pregunto. Bé, doncs ajuda'm a decidir-me almenys, no? Hamburguesa o sushi? Sushi, evidentment. Jo prefereixo hamburguesa. I per què preguntes? Ai, no ho sé, és que mai he hagut de prendre una decisió així. Ara entens, no, el que patim la i Enrica? Per fer una miqueta d'empatització. Entre hamburguesa i pasta? Pasta. És que l'hamburguesa... Prefereixo hamburguesa. Jaume, m'estàs tocant ja els collonets, entesos? Vols demanar ja la puta hamburguesa? Sí, perdona, ja la demano. Collons. Oh, de veritat. A la gent pobra li dones això i t'agafa això. Entre hamburguesa i borrets mexicans... Jaume! Vale, perdó, collons, ja està, demano l'hamburguesa. Tranquil. Pot dir res. Que pesat que ets, per favor. Apa, ja està. I ara què? Doncs ara has d'esperar. I si vols pots mirar per on va. Com que puc mirar per on va? Què vols dir, en temps real? Sí, clar. No et surt un iconito d'una bicicleta? Hòstia, és veritat! Ai, sí que veig la bicicleta! Sí, coita, sí, surt el nom del repartidor i tot. Es diu Josep Lluís, es diu. Això és molt segle XXII, no? Ai, de veritat, quina vergonyeta que fas, Jaume. Però espera, un moment. Aquí posa que està molt lluny, I? Hòstia, Rafael. Que en Josep Lluís està molt lluny? Que està a prendre pel cul d'aquí? I sobre ben bicicleta, que li donarà un algo, Rafael? Collons, que això és tot pujada! Jaume, tranquil. És gent professional, super de preparada, que abans de contractar-los els hi fan passar unes proves d'esportistes d'élite. O sigui que no pateixis. Ai, entesos, ostres. Quina sort m'havien portat. Ho dius seriosament? Clar que no, Jaume. Arribaràs suant com un desgraciat. Que, per cert, que no trepitgi el terra a veure si em tacarà de suor o alguna cosa. Ai, la mare que em va parir, Rafael, que molt malament això, però què hem fet? Què hem fet? Uau, com que hem... O sigui, el globus l'has demanat tu, no jo, a mi no m'hi fiquis. Aniràs a l'infern, Rafael. A l'infern. Aniràs a l'infern, Rafael, calla, anda. Haig de fer alguna cosa. Necessito tovalloles, ibuprofè, barretes energètiques... Pots demanar un artaglobus perquè t'ho portin. No fa gràcia, Rafael. Sí que fa gràcia. Qual li queda, Rafael? A veure... Ui! Què succeeix? Ha passat de llarg, Com que ha passat de llarg? No m'ho diguis, això, Rafael. Sí, aquí posa que ha passat per davant, ha baixat i ara està tornant a pujar. Sí. Ai, la mare que em va parir, me cago en ma puta estampa, Sóc una mala persona, Rafael. No mereixo viure, collons. Mira, posa que ja està aquí, A on és? No el veig. Hola? És allò d'allà? Hòstia, sant. Hola, ets en Jaume? Sí, sóc jo. Ai. Que és un ronda. Gràcies, Qui tens a menjar? Ai, sí, deixo aquí al terra, ara. Sí, estàs bé? Vols alguna cosa? Vols una tovallola? Aigua? Algú? No. Ja en tinc d'aigua. Ja en tinc. Ai, perdona, És que és la primera vegada que demano jo un globo d'aquests, I a part, era una aposta amb el meu company de... Rafael? I aquí fa un moment, Et prometo que estava aquí fa un moment, Clar. Sí, això diu tothom, no pateixis, no. Mare que el va fer. Bueno.
Falta alguna cosa o...? No, si no fa falta res, no. No, què va. Ah, d'acord. Doncs... Adéu. Adéu, sí. Adéu. Que estrany. Desagraït de merda. Cago en la puta. Què? Com ha anat? Es pot saber per què marxes, Rafael? Que m'has fet quedar com un brètol. És que era massa lamentable com per veure-ho, saps? Ets un cap de prepuci. Quasi. Bueno, quanta propina li has donat? Bueno. Falta alguna cosa o...? No, si no fa falta res, no. No, què va. Me cago en les patrelles en pito pato. Per favor, que rata que ets, ja, home. No el vaig a buscar perquè deu estar allà a tomar pel cul. No mereixo viure, Rafael. Però mira la part positiva, Jaume. Ja has superat totes les proves. Sí. És ben cert, això. I per què em mires així? Doncs perquè demà anirem a casa dels meus pares i et penso destrossar emocionalment, tal i com tu has fet amb mi aquests dies. Tinc por, Jaume. Doncs quan vegis els mosquits que hi ha per allà, Ai, no, mosquits no, Jaume, sisplau, mosquits no, que em fan sopar de pànic. et cagaràs els Calvin Client. No es diu client, es diu Klein, o sigui, que burro que ets, per favor. No riuràs tant quan siguem allà. No riuràs tant. Hola, sóc en Rafael i bueno, doncs aquesta primera part ja s'ha acabat, no? Ja ha passat totes les proves. Sincerament esperava que no les passés perquè jo no volia passar les seves, que no sé ni quines són encara, però és que ja me les imagino i ja començo a tenir por. I res, bueno, trigaré una miqueta a anar a casa d'en Jaume perquè penso que m'haig d'anar a vacunar. O sigui, m'haig de vacunar, doncs, a vacunar del tifus, de la ràbia, de grip, hepatitis i qualsevol merda d'aquestes que deuen tenir per allà, ¿sabeu? Perquè allà al estar rodeados, ¿no? Es como la prehistoria, ¿sabeu? O sigui, ja són pràcticament australopithecus. Directament, o sigui, es comuniquen i segurament pinten les parets, saps, amb la seva caca. O sigui que, bueno, ja us explicaré quan vagi cap allà. Ja us avisaré, mare meva, quin drama. Però bueno, subscriviu-vos i que vagi bé. Mua.